Tots coneixem l'expressió «digue'm amb qui vas i et diré com ets», una frase que podria tenir múltiples versions, com ara, per exemple, «ensenya'm com escrius i et diré quina personalitat tens». I és que la nostra manera d'escriure dona molta, moltíssima informació sobre el nostre caràcter i l'estat d'ànim d'aquell moment. Coses tan íntimes i llunyanes com si en els primers anys de vida ens van transmetre prou confiança, si estem contents o estem passant per un mal moment, si tenim algun trastorn psicològic, fins i tot si tenim problemes sexuals. Per parlar-ne ens acompanya Pilar Guerra, que és grafòloga i pèrit cal·lígraf. Molt bon dia, Pilar. Molt bon dia. Realment la nostra manera d'escriure pot donar detalls tan concrets de la nostra personalitat o de la nostra vida? Sí, bastant, bastant. No sé si tota la nostra vida o tota la nostra personalitat, però sí que podem tenir un bany molt ampli de característiques de personalitat. Podríem dir que podem arribar a saber, com dèiem, l'estat d'ànim o alguns problemes que podem tenir o trastorns psicològics. A veure, més que trastorns psicològics, perquè això diguem-ne que està poc estudiat, sí que és veritat que l'estat d'ànim, la situació personal, es reflecteix a l'escriptura. Vull dir, tenim que entendre l'escriptura com un fet voluntari, conscient, però on es reflecteixen trets involuntaris o inconscients, que el que venen a dir és l'estat d'ànim, com està aquesta persona, la força que té, moltes característiques personals. Per això l'escriptura és individual i irrepetible, és a dir, difícilment, no sé si seria un absolut, però l'escriptura és molt individualitzada. Ni bessons. Ni bessons. Jo he tingut algun cas de bessons on les semblances són molt, molt, molt grans, però bueno, n'hi ha tres diferenciadors, evidentment. Per fer una anàlisi completa, necessites una assignatura o necessites un text més llarg? A veure, l'assignatura dona unes característiques i diguem-ne que la part del test està parlant més de com es relaciona aquesta persona amb l'entorn, amb els altres. Llavors, per agafar el conjunt de la persona, necessitarien el test i l'assignatura. Contra més lletra tinguem, si és evolutiva d'un adult, millor, en diferents moments, llavors podrem fer un anàlisi més ampli, no? I més acurat, evidentment. Doncs ja que m'has dit que necessites un text una mica més ampli, jo estic escrivint també aquí, perquè després t'examinarem. Bé, ens examinaràs tu a nosaltres, de fet, i et passarem alguna assignatura, algun text d'algun membre de l'equip perquè ens diguis què podem transmetre o què pots interpretar tu a partir de la nostra cal·ligrafia. Perfecte. Dèiem abans que en funció de l'estat d'ànim en què estàs, doncs això també es pot desxifrar. Per tant, vol dir que en funció de l'estat d'ànim en què ens trobem podem escriure d'una manera diferent? Sí. Jo estic segura que si algú de vosaltres, o tots vosaltres, fa l'exercici d'agafar diferents escrits de diferents èpoques vostres i fer una mica de memòria de com estàveu, segurament veureu que n'hi ha diferències. De fet, mai escrivim igual. Igual que mai signen igual. Vull dir, una característica, per exemple, ja parlant de lo que seria pericia cal·ligràfica, d'una falsificació, són dues signatures iguals. Vull dir, mai una persona signa dues vegades iguals. Mai, és impossible. Llavors, això vol dir que, doncs, que estem en un context diferent, estem fent una cosa diferent, estem evolucionant amb el temps, això també ho reflecteix l'escriptura, vull dir, no tenim la mateixa escriptura quan són adolescents que quan són adults, ni quan tenim, jo que sé, 35 o 40 anys, de quan tenim 65. En el moment en què ens estan ensenyant com escriure, també ens estan ensenyant a com ser? Sí, a com ser o normes socials. És a dir, és molt característic, i els grafòlegs ho tenim molt en compte, si jo agafo un escrit d'una persona que ha estat educada a l'Orient, una altra que ha estat educada en un sistema anglosaxó o alemany, i una altra que ha estat educada al Mediterrani, trobarem diferents coses amb l'escrit. I jo la tinc que saber per poder interpretar. Us vaig a posar un exemple que tots entendrem molt bé. Vull dir, aquí tenim, per dir-ho d'alguna manera, dues influències en l'àmbit educatiu, cultural, que és la catalana i la castellana. Sí. Els que tenen educació castellana, a tots es van ensenyar en el seu dia a signar a la dreta. Tots signem a la dreta. Es van ensenyar, llavors, en funció de com tu evoluciones, signes més cap a la dreta, més cap al centre, inclús pots optar per signar a l'esquerra. En canvi, els textos en català s'assignen a l'esquerra. Llavors, jo què tinc que considerar? Tinc que considerar el patró d'aprenentatge d'aquest individu per saber si signar a l'esquerra ho ha escollit voluntàriament o ha escollit per un tema d'educació formal, perquè tindria diferent interpretació. Per exemple, també, si ets esquerrà o dretà, això pot tenir alguna influència? Menys del que ens pensem. Sí que us tenim que saber si és esquerrà o dretà,
perquè, per exemple, les persones esquerranes no tenen, quan són petits, ningú els ensenya a agafar el bolígraf ni a escriure bé. Llavors, de vegades n'hi ha trets que és d'un mal desenvolupament de la funció motriu. Ho tenim que saber. Però, en principi, tindríem que interpretar-lo sota les mateixes bases, un esquerracó. En què us fixeu exactament de les lletres? En tot. Però què és, per exemple, dividiu l'escriptura en la part alta de les lletres, la part central i la part baixa? Sí, a veure, diguem-ne que n'hi ha diferents factors a fixar-nos. Un seria el full, que seria l'espai, i un altre seria el que és la lletra, que està dintre del full. A partir d'aquí, analitzant els marges, els espais interlineals, els espais entre paraules, els espais entre lletra, i després n'hi ha el simbolisme de l'espai, que és el que tu em comentaves ara. És a dir, la part de dalt, la part de baix, la part central, la part de dreta i la part esquerra. Cadascuna d'elles pot tindre un simbolisme diferenciador. Diguem-ne que la part de dalt és la part del món de la imaginació, de les idees, de la creativitat. La part inferior seria més la part dels instints, de lo material, de les realitzacions personals. L'esquerra, la part més antiga, més a l'origen, la dreta, el futur, l'avançament, i el centre, més el jo, on estic ara i com em relaciono. I això, ho voleu que la gent us ho escrigui en un paper en blanc o en un paper, diguéssim, on hi hagi una pauta perquè no es torcin, o el fet de que es torcin també és indicatiu de la personalitat? Home, nosaltres desitgem, per fer una bona anàlisi, un paper, un foli en blanc i un bolígraf, o una pluma, bàsicament. La pauta no, perquè la pauta el que ens trenca és una cosa que nosaltres diem la onda gràfica, Forniwa, que és una curvatura que fem i és individual. Cadascú fa una curvatura a l'ha d'escriure. És un moviment oscil·lant, que vol dir una sèrie de coses, no? I és molt identificatiu de la persona. Llavors, clar, una pauta t'ho pot trencar. Aquest moviment ondulant de les frases, què indica? És a dir, si és molt ondulant, què significa? Home, podríem veure el grau d'ondulació que té. Ens podria parlar, per exemple, d'una persona emotiva. Si n'hi ha una imbricació, que nosaltres diem que són lletres que puixen i baixen, que és un grau molt angulós, ja seríem una persona molt inestable, que potser amb algun problema també, de tipus nerviós o psicològic. Vull dir, depèn. Si és molt recta, potser seria una persona molt raonadora i molt esquemàtica, una persona que mira tot el mil·límetre, molt, molt ordenada, depèn, hem de combinar-lo amb la lletra i amb tot la resta de coses, clar. Perquè, clar, sempre ens ensenyen i ens obliguen a escriure el més recte possible, per tant, podríem dir que estan coartant una mica la nostra manera de ser una mica més lliures, no? La nostra emotivitat, potser, sí. Ens estan ensenyant un patró, clar, de control. En el fons t'estan ensenyant un patró de control, La part alta, la zona alta de l'escriptura, diguéssim, hi ha els pals de les T's, les D's, que deies la part més teòrica. Sí. Aquí què podem desxifrar? Per exemple, una T, una D que tingui els pals inclinats cap a l'esquerra o la dreta? Bueno, la T és una lletra que es fa de molt variable. Si tu agafes un escrit, qualsevol, el teu de qualsevol, veuràs que té moltes T's. La T és una lletra que és bo fer moltes T's de diferents maneres, no? Perquè la T té un simbolisme per si mateix. La part alta de totes les lletres, les D, la F, la T, la L, totes les que tenen una prolongació cap a dalt, són lletres que van cap a, diguem-ne d'alguna manera, la part alta, la part espiritual, la part de la creativitat, la part de la imaginació, la part de les creences, la part de la filosofia, la part de la religió. Llavors, en funció de com s'organitzi aquesta lletra en la part alta i com després enllaci o no en la part baixa o la part central, podem dir característiques d'aquesta persona. Jo he fet aquí també un escrit, no sé si amb això són 6 línies, Pilar, n'hi ha prou per desxifrar la personalitat d'una persona. Això és, aquest és el meu, vull dir... No, però no hi ha problema, no passa res, pots ser sincera. La Pilar que ha portat les seves eines, una lupa d'augment, però per fer això no necessites? Bueno, podríem utilitzar això. En principi anem a fer un... A veure, farem 5 cèntims perquè un anàlisi com cal... Es triga hores, per dir-ho d'alguna manera. Ja veiem que aquí suposo que tu has optat, per exemple, per signar a la dreta, no a l'esquerra, sí. Amb caltesses en català. Això que has dit abans de signar a l'esquerra, jo sempre he signat a la dreta, encara que escrigui sí, en català. Sí, que sigui un escrit formal, sí. Pues es signa aquí. Bueno, pues llavors tu tens ho feia malament. No ho sé. Anem a veure... Bueno, és una persona
que busques un equilibri entre el que seria la part d'extroversió i introversió, aunque jo diria que tendeixes més amb una introversió i escollir els amics o les persones amb les que te relaciones i expliques les teves intimitats que no fer-lo d'una manera oberta. En aquest sentit, és una mica continguda, no? Socialment és una persona que et relaciones bé, que tens una bona relació social, però amb una tendència a la introversió en aquest sentit, a dir, bueno, molt bé, jo em relaciono bé, tinc una molt bona relació a nivell formal, però la meva intimitat sempre quedarà una mica guardada per als que jo consideri que tinc que donar-los aquesta visió meva. I ens podries dir, Pilar, cada conclusió, a partir de quines lletres o de quins traços la pots extreure? Home, jo estic fent ara un global, eh? Sí. De totes maneres, en aquest moment... Ja sé que és un atracament això que et fem, sí. Que no deu ser fàcil. És una miqueta, per exemple, m'estava fixant molt amb els òvals, no? Amb els òvals de la O i de la A, amb aquest jo social i jo personal que tenim, no? N'hi ha òvals que tu mateix veuràs que estan oberts, altres que estan més tancats, no? Per exemple, aquesta A és oberta, aquesta O és oberta, aquesta O és tancada, ves? Aquí n'hi ha una barreja, com veuràs, no sempre es fa la mateixa O ni la mateixa A, ni la mateixa S o M. Vale? Aquestes M's, per exemple, s'estan indicant que si ets una persona que t'agrada conquerir i que comences potser amb una mica d'èmfasis a les teves qüestions, els logros personals, els logros professionals, pots desfallir en algun moment, en algun moment te pot faltar una mica d'edat d'ànim i en aquest moment necessitaràs que algú que t'ongui la palmadeta o algú que digui, va, continuem. I amb aquest continuem continuaràs. Però sí que n'hi ha un moment que potser comences amb més èmfasis del que després a aquest ritme, eh? No és un ritme constant, eh? És un ritme una mica variant a l'hora de fer feina. Ets una persona que a la vegada ets capaç de reflexionar i actuar, eh? Tens una capacitat molt bona de reflexió, actuació, reflexió, actuació. És a dir, no et quedes paralitzat per la reflexió ni et precipites, no? Portes un bon control, però sí que necessites una mica de reflexió i després actua, eh? Vull dir, n'hi ha aquestes dues vessants. Això és a partir del text i la signatura dona altres informacions? La signatura m'està dient que tu potser te sents una mica més còmode amb l'ambient personal que amb l'ambient social, eh? Que ets una persona molt més oberta, possiblement, a la part íntima, que ets bastant segur a nivell personal i t'agrada la teva personalitat i t'agrada amb els íntims mostrar-te com ets, eh? I amb aquesta cosa ets bastant, bastant sincer. Què més em diria aquesta... Pots dir coses dolentes també, eh? Intentaré no dir-les. T'hi trobes amb això que de vegades quan ve algú a demanar-te que facis aquestes anàlisis, doncs que dubtis de dir-li segons què... No. A la cara? No, perquè de vegades inclús jo en reconec que de vegades dic coses que podria suavitzar, no? Però la lletra te va dient, d'acord que estem fent 5 cèntims, potser quan anem aprofundint diríem més coses, no? Però bueno, és el que m'està dient la lletra. Necessites moltes vegades agafar-te a la filosofia, a les idees, al raonament, no? Necessites un desenvolupament intel·lectual per fer créixer el teu desenvolupament personal. Bé, en definitiva, m'ha agradat tot bastant el que m'has dit. Ara et passo una altra d'una persona que tenim a l'altra banda del vidre, que és el tècnic del programa, el Víctor Villar, i com que no el tens tan a prop, potser pots dir coses més directes. És una idea totalment diferent, sí. Totalment diferent, eh? No tanquis el micròfon, Víctor, quan comencis a escoltar segons quines coses que ens digui la Pilar. Diferents evolucions, diferents lletres... No és esquerrà, no? Tu sí que eres esquerrà, eh? Imagina't, o sigui, imagina't, sí. Ets una persona molt, molt, molt introvertida, que no ho sembli. Aunque és una persona que es pot relacionar socialment, és una persona molt introvertida. És una lletra més complexa que l'altra, per dir-ho d'alguna manera, i diguem-ne que amaga una personalitat molt més complexa de lo que sembla mostrar a l'exterior. Una persona que també s'agrada com ets, aunque a nivell íntim deus una persona molt complicada. És a dir, és més difícil conviure con ell a nivell íntim que a nivell social, per exemple. De vegades té una tendència a, com dirien, a veure, a matxacar-se, a autofustigar-se, a pensar que ell és culpable de moltes coses de les que passen, a pesar que ell està bastant content de com és, eh? Però sí que n'hi ha aquesta tendència, això és culpa meva, a marxar a casa,
Li agrada la comunicació amb l'altre, però a pesar de que li agrada la comunicació amb l'altre, aquesta pot ser una mica complexa, sobretot a l'hora de transmetre coneixements o idees. És una mica complexa el transmetre els seus raonaments. Potser se sent una mica més còmode a l'hora de transmetre el seu sentiment. Però el que és el raonament, la part intel·lectual, li agrada comunicar-se, però li costa una mica aquesta comunicació amb l'altre. Això, quines són les parts que més tan podries destacar d'aquest text del Víctor, del nostre tècnic? Aquí n'hi ha uns sòvals, que si bé són rodons i són grans, però ves el que deien, que són sòvals que van cap a dintre, no? Sí, que queden com punxats. És a dir, que la O no només es tanca, sinó que a dintre encara segueix el traç, dintre de la O. Queda com punxadeta cap a dintre. Això vol dir que aquesta és la introspecció? Aquesta, si jo sóc el jo i faig una punxada cap a dintre, és allò que jo me m'aixaco una miqueta, sobretot quan estic malament, a lo millor emocionalment, no? Hi ha dos papers més que ens han traslladat dos membres més del programa, que la Pilar ja s'està estudiant i analitzant i que ara ens podrà dir. El primer és el de la Mireia Miquel. Mireia, vine, vine cap aquí. Seu aquí amb nosaltres, que ara és el teu torn perquè la Pilar Guerra digui quina és la teva personalitat a partir de la teva grafologia, dels teus traços que has escrit aquí en un paper, en un foli en blanc. Sí. Això és un test copiat, no? Sí, sí, sí. El qual està limitada també l'espontaneïtat, Però, bueno, curiosament, et sembla que pertany a una persona molt emotiva, no?, aquesta lletra. Sí, jo sóc molt passional. Que sí? Sí, sí. Molt passional. Però vols exercir un gran control sobre aquesta passionalitat. Si no, encara tu series molt més passional, és a dir, te descontrolaries, perquè tens un punt que pots arribar a ser molt emotiva i a deixar-te guiar per les emocions. Aquí cauen les lletres. No sé si ara estàs en el teu millor moment, però sembla que n'hi ha algun petit patiment emocional, no? Una mica de, bueno, doncs, apatia o depressió, però no depressió malaltissa, però una mica de tristor, no? Sembla que n'hi ha amb aquesta lletra, amb l'estat emotiu actual, no? I pel que fa a la signatura, veiem una M molt grossa de la Mireia i després només és el nom, no?, que poses, sí, Mireia. Sí, sí, el Mireia, nom. Hi ha les inicials del de Llonces, però no s'entén gaire bé, És Mireia, però sí. Això és rúbrica, ja. Sí, bueno. Intenta assimilar la M del meu cognom, però... Bueno. Aquí tenim una M molt pronunciada, sobretot a la primera cúspide, la primera... això que s'està parlant de que ella s'identifica en la seva signatura i a si mateixa, vull dir, una persona que també l'agrada que la reconeguin per lo que ha conquerit. També és una signatura d'una persona que tendeix a la introversió i també ho veiem amb la lletra, I vull també dir, té un punt final, com sí, la del Víctor. Sí, també té un punt final com el Víctor, com dient, bueno, fins aquí ho he deixat que fessiu, diguéssiu, però ara poso la meva... I aquí també acaba amb un punt final important. Dic la meva paraula i aquí ho deixem, Abans de les signatures dels famosos, encara tenim un altre escrit d'un membre del programa, de la coordinadora Sílvia Comet, que estaria bé que entrés perquè així la Pilar doncs, li pogués explicar directament quina és la seva personalitat a partir del text que ens ha escrit, que és molt escuet. Només tres línies ha fet la Sílvia. Sí. A veure, la Sílvia, què ens diu aquest text de la Sílvia? Ens diu potser que també és una persona molt educada, molt formal, molt formal, molt lligada als convencionalismes, sobretot al nivell social, d'un tracte molt amable, amb molta ètica personal. Carai! I potser també li agrada molt l'estètica, l'ètica i l'estètica. Vull dir, és una persona amant i de ser bon gust. És una persona també constant, permanent, amb el seu dia a dia. No es precipita, al contrari, és una persona que fa les coses amb cautela, amb tranquil·litat, prenent-se el seu temps, no? Sobretot a la banda més social, per dir-ho d'alguna manera, més laboral. És un escrit, és a dir, les línies són molt rectes i la lletra és molt, molt clara, s'entén tot perfectament. Això s'està parlant d'educació, en comptes de les lletres que no s'entén, també. És a dir, jo estic referint-me a un tercer, vull que m'entengui, una M molt clara, molt maca, una molt completa, aquí també n'hi ha certa introversió social, estan obertes cap a la zona central i no tenen el que seríem la baixada. Puixen una miqueta però no baixen. Bueno, ens diria que és una persona que per ella és més important, per exemple, els sentiments, i inclús el dia a dia, i a l'altre que no inclús que les idees o la filosofia. No? En aquest sentit,
té un equilibri. És molt important per ella l'entorn, eh? L'entorn de l'amistat, no? I pel que fa a l'assignatura, on la Sílvia sí que posa una S, un punt, i aleshores el cognom en majúscules. Sí, és una assignatura que contrasta una miqueta amb la lletra, perquè és una assignatura molt més original que la lletra, per dir-ho d'alguna manera. La lletra està molt més lligada amb un patró d'aprenentatge més antic, el qual s'està indicant molt més formalisme a l'àmbit social. En canvi, l'assignatura és una assignatura molt més espontània, molt més com sóc jo, com em sento, és a dir, en l'àmbit privat jo estaré molt més segura de mi mateixa, em sentiré d'una altra manera, ser una persona menys formal, més original. També n'hi ha un àmbit estètic important aquí, eh? Ara li passem a la Pilar Guerra algunes signatures de gent coneguda, a veure què ens diu a partir només doncs això, d'una rúbrica que l'hem ampliat una mica perquè la pugui veure bé. És la signatura de Jordi Pujol. Sí. Jo crec que aquesta és una assignatura de fa uns anys, eh? Vull dir, no crec que sigui d'ara. És una persona amb moltes convicions, moltes, de tracte una mica difícil, sobretot a la part més personal, que agafa de les seves arrels, de la seva infantesa, de la seva educació, per progressar i per fer-se a si mateix, molt orgullós de la que ha conquerit personalment i a la vegada vol que se'l reconegui, eh? És una mica una persona orgullosa i orgullosa per les seves fites i els seus logros personals, no? O professionals. O sigui, n'hi ha una pressió social també, que aquí queda marcada. En la P. Bueno, en la P, amb aquesta P que està cobrint la resta de lletres, és una P molt inflada, molt gran, eh? En la banda professional, aquesta seria la J de Jordi, aquesta seria més a l'àmbit personal. És a dir, l'assignatura la podem dividir en l'àmbit personal, l'àmbit professional, eh? I un altre àmbit, l'àmbit més familiar. Llavors, aquesta part seria la part més professional, veient una P molt gran, molt inflada, eh? L'orgull personal de lo que he estat, de lo que he sigut, de lo que sóc, de lo que he conquerit. Eh? Estic orgullós i vull que m'ho reconeguin, les dues coses. Eh? No només m'ho quedo per mi. A més, és una P que està cobrint tota la lletra, la resta de lletres, sí. Perdó. Aquesta P ens està dient que n'hi ha una part social que m'influencia molt i que sota el meu paraigües tinc els meus, també. Podríem dir també que és una persona oberta a les influències externes, per exemple, per dir una primera aproximació, no? També tenen que veure si són molt iguals, molt diferents, si són rígides, si no són rígides, no? Però, bueno, en principi podríem dir... Aquesta és una altra assignatura d'algú important i és actual. Sí, jo crec que aquesta també l'he vist, eh? Sí? Sí, jo crec que aquesta no la sorprendrem, a la Pilar. Ah. És l'assignatura d'Artur Mas. Bueno... aquí veiem que és una assignatura perquè sabem que és de l'Artur Mas, però si no sabríem de qui és, eh? És una assignatura que és simbòlica, vull dir, aquí podríem dir que això seria una A, no? No ho sé. Sí, una A, o una M tombada. Una M, sí. N'hi ha una part baixa molt important, si dividim les lletres persones, tot això seria part inferior. Això és una part... La rúbrica és més gran que la lletra, la rúbrica i la part inferior, eh? No és una part equilibrada. També dient el mateix, eh? És una... l'entret, no? Vull dir que no sabem si és la pública, la privada... Bé, aquí ens està parlant d'una persona amb molta introversió, perdó, perquè no sabem qui és i que pot amagar-se, eh? És a dir, és introvertit o ens amaga o ens amaga com és, eh? Vull dir, tindrien aquestes vessants, eh? Amb la resta d'escriptura i amb més coses podrien dir de què es tracta, si d'introversió, d'amagament, que s'oculta dels demés, eh? N'hi ha una part final inferior molt prominent, això vol dir una gran capacitat, amb una anglada, angles, vale? Jo diria que això parla d'una persona de tracte difícil, eh? De tracte difícil, sobretot en la intimitat i amb els íntims. Potser és una persona que li costa empatitzar, eh? Entendre l'altre. Sembla que té una pressió forta, no ho sé, perquè això les traiem i... Bueno, no sé la si pressió, vols dir, amb la pressió amb la que s'escriu, eh? Sí, això és molt important. Aquí no ho podem dir perquè no són originals. És cert que el traç és més gruixut, però no sabem si no realment... No sabem si és per efecte de Què voldria dir un traç gruixut? És a dir, que realment es veu que s'apreta molt el bolígraf o la ploma a l'hora d'escriure. Home, si s'apreta tant, seria una mica patològic. Si s'apreta una miqueta, diríem una gran fortalesa, inclús física, no? També és una persona que planifica, eh? Abans de començar una acció, i una persona molt ràpidament. És a dir, ens ha planificat una cosa, començo a assignar, però he planificat, i després faig ràpidament. Anar. Està fet amb un sol traç, no està trencada, lliga idees, ràpidament... capacitat d'acció. Ara una altra que és molt reconeixible perquè aquesta persona sí que signa amb tot el nom i es pot llegir perfectament Mariano Rajoy. Sí, és. Diuen que aquesta signatura està assessorada, jo no ho sé. No ho sé.
A veure, aquí veiem dos majúscules molt importants, molt inflades. També es parlaria d'un gran orgull personal, no? I orgull per lo que sóc i el que he aconseguit, no? I també vull que m'ho reconeguin molt, tant en l'àmbit privat com en l'àmbit professional. I vull dir, jo vull ser reconegut. Aquí veiem una cosa, mira, com la lletra comença més gran i després es fa més la petita. La A de Mariano és més gran, però després la R, la I i la segona A són més petites, petita, és veritat. Va fer així com una espècie de cunya. Això es podria parlar d'una persona que s'ha d'adentrar-se molt bé amb els ambients, una lletra totalment analítica, tot està separat, Sí, no hi ha, molt analítica. No hi ha cap lletra lligada. No? Sembla una assignatura una mica lenta, diguem-ne que és una persona que potser es para més amb el detall que amb el global. I potser, al ser una lletra una mica, sembla lenta, dirien que potser es perd analitzant el detall. Doncs la gent que vulgui consultar-li a la Pilar Guerra ja sap on adreçar-se. Pilar, doncs moltíssimes gràcies per sotmetre't a l'examen que t'hem sotmès avui al matí de Catalunya Ràdio. Molt bon dia. Molt bon dia.